Moltes vegades els espais fluvials pateixen agressions que no estan directament relacionades ni vinculades a la contaminació per abocaments de residus. Les espècies invasores, com la canya de riu, s'escampen per les lleres, desplacen les autòctones i empobreixen l'ecosistema. Alhora, el creixement urbanístic també deteriora aquest entorn. Per recuperar aquestes zones, en els últims anys comencen a aplicar-se tècniques sostenibles que ajuden a millorar la qualitat del riu i, de retruc, de l'aigua. Aquestes tècniques es coneixen com a bioenginyeria. La bioenginyeria utilitza material vegetal, plantes com a element de construcció i de regeneració ambiental, sense necessitat de recórrer al formigó. De fet, permet estabilitzar i construir talussos i s'aplica principalment en rius i àrees de muntanya. Com a elements vius que són, aquestes tècniques s'integren millor a l'entorn i són més estables que la rocalla. La bioenginyeria és una tècnica basada en emprar material viu, material vegetal, a efectes de restituir, protegir talussos, riberes, zones degradades, etc. O sigui, en lloc de posar escolleres de pedra o posar formigó, hi posem plantes. I no qualsevol planta, són espècies que tenen un sistema d'arrels que és molt profund i que es va estructurant. Llavors, com que l'enginyeria vol solucions des del minut zero, el que fem és muntar unes estructures prèvies per garantir que fins que l'arrel no estigui prou desenvolupada, l'estructura aguantarà el talús i després seran les arrels. I amb el temps es va degradant l'estructura i les arrels van participant. Per tant, la clau de la bioenginyeria és seleccionar aquelles espècies que, enfonsant les seves arrels, doncs, aguanten allò que volem estabilitzar. Les culleres de formigó són estàtiques, sobretot les culleres si la formigonem. I quan tenen algun problema es trenquen o cauen. En canvi, la bioenginyeria, com que són éssers vius, són capaços d'adaptar-se. Si hi ha algun element, algun canvi, un petit moviment del sòl, l'arrel pot aguantar-se, creix i torna a refer-se a la situació. No? Per exemple, millora en disminuir les velocitats, en millora en depuració de l'aigua, millora en que l'espai és molt més natural, i que no tenim rius que són canals, que la gent ha estat molt acostumada durant molt de temps a veure canals i a identificar el riu amb canal, i el que fem és que el riu se li torna la seva naturalitat. Sempre que hi hagi un estudi previ hidràulic, que les tensions i les velocitats siguin controlables i que veiem que és viable construir bioenginyeria, en qualsevol zona on puguem fer un talús de l'ordre dels 60 graus, es fa servir bioenginyeria. O es pot fer servir bioenginyeria, vaja. Són tècniques molt antigues que ja utilitzaven fins i tot els romans a l'hora d'aguantar ponts, que després a sobre hi construïen, doncs, això, ponts de pedra. I és una tècnica que es va començar a recuperar, són tècniques que es van començar a recuperar fa uns anys, amb la idea que en els rius que hi ha aigua podien funcionar molt bé. Cap a principis del segle XX hi havia pagesos que van descobrir que una manera de protegir-se contra les inundacions quan ells volien conreuar fins al límit del riu era utilitzar troncs i materials vius i fer una espècie de deflectors, de proteccions, de dics, que els impedís doncs, que el riu els destrossés els seus camps. El riu, clar, és una cosa que va canviant, és una estructura que va canviant amb el temps. Quan ve un aiguat, per exemple, no només es mou l'aigua que corre pel riu, sinó que els sediments també es mobilitzen. Quan tens una estructura molt rígida i els sediments es mouen, això pot ser que es trenqui. Quan tens una estructura com la bioenginyeria, que és mínimament flexible, perquè els troncs de castanyer, els rotllos de fibra són flexibles, al venir un aiguat, si es mobilitza el fons, la llera del riu, i es mobilitzen aquestes estructures, no passa res. Hi ha una mínima flexibilitat, és com el cas d'un terratrèmol al Japó. Els fonaments no són del tot rígids. Per què? Perquè han d'absorbir aquesta vibració. Doncs en el riu és el mateix. I la bioenginyeria té el valor afegit que absorbeix aquest moviment i, per tant, no hi ha perill de trencament o que potser sí que hi seria en el cas d'una estructura més rígida com el formigó. La millor utilització de la bioenginyeria és aquella que al cap de dos o tres períodes hidràulics no s'ha afrontat, perquè ha quedat perfectament integrada.
Un 23% dels marges del Tenes a Santa Eulàlia estan protegits amb tècniques de bioenginyeria pioneres a Europa. Un dels 5 quilòmetres que aquest afluent del Besòs fa a casa nostra cataloga 14 tècniques diferents, adaptades a cada tram. La majoria de treballs es van realitzar fa poc més de 4 anys, entre l'octubre i el desembre del 2011, dins del Pla de Millora de l'Espai Fluvial del Tenes. Una millora integral per solucionar problemes d'erosió, degradació d'hàbitats i empitjorament dels impactes paisatgístics, però també per contribuir a evitar inundacions com les que van afectar Santa Eulàlia el 1994. Amb tot, uns mesos abans, la substitució del gual de Sant Isidre dins del Pla d'Actuació del Tenes ja havia incorporat tècniques de bioenginyeria. Fins aleshores, només a la Garriga, també al Vallès Oriental i a Viladrau a la Selva, s'havien aplicat projectes similars, però no en tanta magnitud. Això és un moviment una mica històric. Es comença a veure que aquella línia de donar més velocitat a l'aigua, donar més velocitat a l'aigua és traslladar el problema en el de baix. I tu li dones velocitat i traslladar el problema a la població de baix. I cada vegada li vas traslladant el problema, amb la qual tots ens anem defensant, passant-li les culpes, entre cometes, en el de baix. No? A Santa Eulàlia es detecta un problema que per molta gent que vivia en la zona ja era prou conegut, malauradament, que hi havia tota una sèrie d'habitatges que estan en zones que són de perill front a inundacions. Llavors comencen a fer-se una sèrie d'estudis i hi havia alternatives dures d'endegaments, costoses econòmicament i difícils d'aplicar sense intervenir en alguns habitatges i tal. El que fem és seguir ja d'alguna manera ja aquesta tendència europea, inclús la directiva Marc ja també ho marca, que no podem encaixonar, que no podem perdre la naturalitat dels rius, que hem de recuperar aquesta naturalitat que durant molts anys s'ha anat fent malbé. Llavors va sortir la possibilitat de millorar el funcionament hidràulic i ambiental de les zones més conflictives, emprant solucions, entre altres, de bioenginyeria, perquè també van haver-hi zones en el que es va fer és simplement, ja que és prou important, eliminar espècies vegetals de mal comportament hidràulic i substituir-les per espècies pròpies, però sense emprar, diguem-ne, aquestes tècniques de bioenginyeria, sinó simplement treure unes espècies i plantar unes altres. Aquest riu, abans d'actuar, estava bàsicament cobert de la canya americana, que és una espècie que es deixa arrossegar i crea taps i crea problemes, i era un objectiu treure-la, però quan la treus hi ha alguns talusos que teòricament estaven estables, que no ho estaven, perquè la canya qualsevol dia pot baixar, però semblaven estables, però quan ho treus veus clarament que no ho són. Llavors es va fer un estudi ben fet de quins punts calia reforçar una mica els talusos, perquè a l'eliminar la canya, a l'eliminar abocaments, a l'eliminar estructures dintre la llera, garantíssim que aquest riu no tindria problemes addicionals, no? Que les coses estarien consolidades i que no hi hauria cap més problema. I al mateix temps, aquestes mateixes tècniques ja ens serveixen per introduir vegetació de ribera. Aquí es van utilitzar diverses espècies perquè també s'ha de tenir en compte que dins l'obra no tots els llocs tindran la mateixa humitat. Prop de l'aigua, el més adequat són els gatells i els salzes en general. I, en canvi, a mesura que ens allunyem de l'aigua, s'han fet servir diversitat d'espècies de la zona, com ara sanguinyols, avellaners, llentiscles o marfulls. Les diverses zones on s'ha actuat amb tècniques de bioenginyeria, que m'agradaria ressaltar en que la de Santa Eulàlia de Ronçana del Tenes és de les més consistents i contundents, doncs en les diverses zones veiem que és clarament positiu. Bàsicament hi ha tècniques basades en espècies de ribera petites, que són els macròfits, que neixen a prop de l'aigua, i llavors espècies arbustives. I aquestes espècies arbustives aquí s'han construït estructures molt grans per aguantar talusos importants. I aquestes estructures s'han fet a través d'un sistema de troncs que s'anomena entramat, i aquí en concret és un entramat que es diu entramat de paret doble, perquè quan és el més rígid, és la tècnica d'enginyeria més forta que hi ha, que també s'anomena crainer. I aquí es van fer diversos crainers. A més, es van fer uns crainers diferents dels altres perquè aguantessin qualsevol incidència. Són una mica especials perquè hi ha uns elements inserits, tots orgànics, que permeten que tinguin encara més resistència.
També en la Font de Sant Cristòfol es va fer una tècnica que no té un nom molt específic perquè es va gairebé inventar aquí, per estabilitzar un talús de molta alçada, es va fer un entramat també de troncs i amb una fibra de coco i també vegetada perquè aguantés el talús més alt que hi ha, que és el que va des del carrer de la Font de Sant Cristòfol fins a la llera del riu. I a part, aquí es va provar una tecnologia que és la primera vegada que es va fer en el món, que és la rotllada viverriperial, que és la combinació d'uns rolls premsats de coco amb estaques d'arbres i amb halòfits. I s'han creat com... s'han posat en paral·lel al llarg del talús per consolidar-lo, i és una tècnica que ens permet actuar d'una forma molt rigiditzant una zona, o sigui, evitant que tingui problemes, però amb una mínima intervenció. I això es va fer aquí per primera vegada i està funcionant. L'aplicació de tècniques de bioenginyeria a Santa Eulàlia va començar amb la substitució del gual de Sant Isidre. Era el gener del 2011. L'objectiu, protegir el camí de Can Ferrerons, molt a prop del gual. Fins aleshores, obres similars es feien amb murs o rocalla, però Sant Isidre es va apostar per la bioenginyeria, amb la tècnica d'entramat Kreiner. És a dir, reproduir una situació que la vegetació fa de forma natural. Es van utilitzar troncs de castanyer, que van formar l'estructura, rotllos de coco per assegurar-los, i aquestes plantes, que van ser la part fonamental per consolidar els marges, sense necessitat d'aplicar-hi formigó. Les espècies, les plantes que es van utilitzar eren pròpies del riu i s'havien fet créixer en un viver a partir de llavors i estaques extretes del mateix indret, per tal que s'hi adaptessin millor. Era una aposta perquè era una novetat i no era estabilitzar un talús, sinó que era fer aguantar una estructura, en principi, semirrígida, amb la bioenginyeria, no? S'hi va apostar perquè es va considerar que era prou seriosa i prou fiable la proposta i va ser un èxit rotund. Pràcticament 10 dies després, em sembla, una cosa així, evidentment no havia crescut cap vegetació, tot era purament estructural, va haver una avinguda que gairebé va cobrir tota l'estructura, tot l'entramat, em sembla que va quedar un pam en el punt de més àlgid i bueno, va ser, en el fons, va ser una bona història perquè va demostrar que això funcionava i era estable. La tardor del 2011, només 9 mesos després de finalitzar els treballs al gual de Sant Isidre, les tècniques de bioenginyeria es van aplicar en bona part de les actuacions del Pla de Millora de l'Espai Fluvial del Riu. Aquestes millores van ser la tercera i darrera obra executada fins al moment, en el marc del Pla d'Actuació Altenes, que també va incloure la remodelació del gual de Sant Isidre i la substitució de la passera de la Campinya. En la millora de l'espai fluvial, la bioenginyeria va servir per estabilitzar parts de la llera d'Altenes, una vegada retirada la canya de riu, i altres espècies al·lòctones, i fets els rebaixos i eixamplaments a la llera, tot plegat després de la neteja que es va dur a terme tot el tram Santa Eulàlia d'Altenes l'estiu del 2011. Veient l'èxit que havia tingut la bioenginyeria en el gual de Sant Isidre, que va ser la primera aposta, no va ser una obreta petita, va ser una obra rellevant. Veient l'èxit que havia tingut i com havia funcionat de bé, es decideix estabilitzar altres talusos amb aquesta tècnica. Talusos que ocupen més d'un quilòmetre del riu i que pensem, a més, que aporten un altre plus, que és que mentre aquests talusos estiguin ocupats per vegetació autòctona, que és el que fem amb la bioenginyeria, no seran ocupats per vegetació que no és pròpia del nostre riu. No hi anirà a parar un rizoma de canya i no hi creixerà perquè no hi té espai. La bioenginyeria, quan la utilitzes per protegir talussos que s'estan erosionant, primer consolides, per tant evites que hi hagi afeccions a ocupacions properes, i posteriorment a la consolidació, com s'utilitza material viu, material orgànic, es renaturalitza, mentre que si tu la protecció la fas amb elements durs, la renaturalització és molt difícil. Al Pla de Millora es van fer feines a diversos trams del riu. Primer una feina molt, molt, molt gran, gairebé a la totalitat, als 4,8 quilòmetres, que va ser extracció de la canya americana amb extracció del rizoma. Un cop vam veure què hi havia, perquè clar, amb la canya no es veia gairebé res,
Llavors es van fer actuacions d'eixamplament de la llera en alguns indrets on es podia actuar i d'estabilització d'aquests talusos. A banda d'això, també es van retirar arbres morts, altres espècies exòtiques i es va revegetar amb vegetació pròpia d'aquí de Santa Eulàlia. I una actuació molt important que es va fer també, que va ser una millora aportada per l'empresa adjudicatària, va ser el camí fluvial. Per primera vegada s'agafa un terme municipal, s'analitza bé, es fa un estudi hidràulic, es mira quins punts poden haver-hi problemes, quins no, es mira també una mica la vegetació potencial, es va preparar planta prèviament uns anys abans amb ecotips locals, vull dir, és una restauració que s'ha fet amb moltes ganes, no? Ara caldria que els aigües amunt també seguissin amb l'exemple, però en principi es va fer amb moltes ganes. I tot el que s'ha anat muntant, doncs, a veure, hi ha coses que han anat més ràpides, coses més lentes, però tot ha funcionat força bé, i per tant, o molt bé, vaja, i per tant ara tenim un espai on tots els talusos que vam desmuntar estan consolidats amb aquestes tècniques, i a més on hem donat protecció addicional a gent que podia haver-se vist amb molt risc, o sigui, hi havia unes quantes cases aigües avall, que si no haguessin fet res, amb una pluja important, el pati i mitja casa se'n podien anar avall. Durant molts anys els rius han fet por i fàstic. Llavors la qüestió era l'aigua avall, avall, i com més ràpid millor. Actualment no, actualment això s'ha vist que és un error. La resta d'Europa realment hi estan excreient aquests murs de ciment. Hi ha molts llocs que ja s'han tret, Àustria, Alemanya, també països anglosaxons, s'estan traient i s'està tornant que el riu torni a recuperar. I s'utilitzen aquestes tècniques de bioenginyeria. I el que era abans por i fàstic, ara doncs, la qualitat de l'aigua ja ha millorat, ja no fa fàstic, i també hem de perdre la por al riu, hem de conviure amb ell. Les tècniques han reaccionat molt bé. El gual de Sant Isidre, per exemple, està totalment estable, ja no es veu el talús, i hem fet fins i tot algunes esporgues de la vegetació perquè han crescut de forma molt ufanosa. Per tant, molt bé. A Can Sabater també la majoria de tècniques ens han aguantat molt bé. Hem tingut algun petit problema, sobretot al principi, amb ramats que, clar, veien brotets tendres de vegetació i els eren molt apetitosos, i vam tenir algun petit problema a la Font de Sant Cristòfol i al barri de Can Sabater. A banda d'això, estabilitat total, cap problema de desprendiment de talús, cap problema, i funcionament totalment perfecte. Bueno, globalment bé, bé, sí. Inclús hi ha hagut algun lloc que tu no pots triar el temps d'execució, no pots triar els tempos, ens va ploure molt durant alguns dies de l'obra i van haver-hi coses que han anat una mica més lentes del que ens hagués agradat, però l'evolució és molt positiva. Realment les plantes tenen una capacitat impressionant i a més la zona és molt bona. Realment el riu d'aquí, el Tenes aquí, és un tram dels bonics de Catalunya. Si mirem com està l'estat actual dels llocs on es van fer les obres de bioenginyeria, la veritat és que el resultat ha estat molt satisfactori. Han passat diversos aiguats de certa entitat i la resistència del que es va plantar ha estat òptima, això per un costat, i per l'altra banda, les plantes que es van posar estan tirant i s'està aconseguint un recobriment vegetal molt dens a totes les zones. Crec que a vegades teníem, per exemple, aquí els crainers, convindria una mica d'acabar de reforçar l'arrel, i això vol dir tallar una mica la part aèria, és a dir, algun retoc ens convindria. Ens està sortint alguna canya, però molt a poc, és a dir, s'està fent un tema de manteniment força bo, però sempre és millorable. Sempre hi ha coses, sempre hi ha això. No, no, realment aguantant. No hi ha hagut, per exemple, que a alguns llocs ha passat, que fa molt de mal a la bioenginyeria, és que quan es fa un mal muntatge acaba repercutint. Per exemple, s'aixequen les mantes.
aquí no s'han aixecat les mantes, han aguantat i ara, 4 anys després, difícilment s'aixecaran. È molto importante vedere queste opere qui nell'Europa mediterranea, no? In particolare questa, credo che sia la prima volta, sì, a livello mondiale, di una sperimentazione con l'utilizzazione del biorollos de coco, però perché? Per hacer cosas, per realizzare tutta la serie completa della vegetazione, la serie catenale della vegetazione, per ottenere il massimo della biodiversità. I think the engineering techniques here, the bioengineering, is very innovative. The sort of projects that you like to see from an ecological point of view. That's providing the ecological benefit, but also the engineering. And it's good to see a project on this scale, a large project, not just 100 meters, but several kilometers. It's good to see this being used on a bigger scale. L'enginyer britànic David Holland i sobretot el professor d'enginyeria biològica de la Universitat de la Sapienza a Roma, Paolo Cornellini, un dels referents europeus en bioenginyeria aplicada als rius, són dos dels experts internacionals que han visitat les actuacions que s'han aplicat al riu Tenes. Han format part de les nombroses visites que cada any arriben a Santa Eulàlia per conèixer de prop aquests treballs. El projecte que es va fer a Santa Eulàlia va ser referent a europeu per un parell de motius. Primer, per l'extensió, per tant, estem parlant d'una obra de quilòmetres de longitud, als quals molts centenars de metres es van aplicar les tècniques de bioenginyeria, i segon, perquè és un riu mediterrani. I la bioenginyeria en zones mediterrànies és bastant més complicada que en zones del centre al nord d'Europa, perquè allà hi ha menys aiguats i, en canvi, plou més sovint. I això afavoreix que les plantes puguin créixer i no tinguin tants problemes pels aiguats. En canvi, aquí, entre que passen períodes de sequera i les plantes es poden morir, i que després, quan plou, no sap ploure i plou molt més fort, l'embat de l'aigua és més potent. Això, així, amb aquesta envergadura, s'ha fet a molt pocs llocs. I, a més, combinant tanta variabilitat de tecnologies. Aquí tens des d'unes feixines, que és uns cúmuls de branques enterrats a dintre, que ara són salzedes allà, que aquestes salzedes impedeixen que la canya que baixa pel riu quan hi ha una tormenta torni una altra vegada a començar, que ha funcionat molt bé i és una cosa molt simple, fins a aquests entramats, que, a més, fets d'aquesta manera especial, que no s'havien fet mai, doncs han donat molt bon resultat. I, clar, és un dels pocs llocs on pots veure tècniques, gairebé tot el més important de bioenginyeria ho pots veure aquí passejant, no? Van venir gent que estaven treballant pels Jocs Olímpics de Londres, van venir a veure aquí. Va venir el Paolo Cornellini, va venir no sé quantes vegades, com 3 o 4 vegades, venia aquí a veure moltes de les idees i solucions venien d'Itàlia, del Paolo Cornellini. La solució de Can Sabater és del Paolo. Vull dir, la Paola Sangali també va estar per aquí, em sembla que també van venir suecs, vull dir, a veure, érem un referent. El Tenes a Santa Eulàlia és un dels casos en què s'ha utilitzat la bioenginyeria d'una forma ampla i amb tècniques variades, perquè ja dic que hi ha feixines, hi ha fibres rolls, hi ha geomalles, hi ha crainers, per tant, sí, sí, poden treure pit a Santa Eulàlia. Però sobretot perquè és com un petit museu de la bioenginyeria en rius i, per tant, és molt fàcil de visitar i ideal per estudiar. La bioenginyeria al riu Tenes també és referència per una altra qüestió. En els darrers anys, els experts estan analitzant si la vegetació pot millorar la qualitat de l'aigua. El juny passat, la Universitat de Barcelona, el Centre d'Estudis Avançats de Blanes i l'empresa Naturalea van escollir Santa Eulàlia com a escenari d'un curs específic per a investigadors del projecte europeu de recerca Interfaces. L'objectiu era mostrar sobre el terreny les bases de bioenginyeria del paisatge en relació al flux i l'activitat metabòlica del riu, amb observacions pràctiques sobre el terreny. Durant 3 dies, els organitzadors i una quinzena d'estudiants universitaris d'arreu del món
van fer treball teòric i pràctic sobre la incidència del riu en zones on s'havien aplicat tècniques de bioenginyeria. Es tractava de saber si és possible millorar la qualitat ambiental dels rius amb tècniques naturals, un objectiu que també estudia el Consorci del Besòs. Moltes de les espècies pròpies de la bioenginyeria actuen com a filtre natural de l'aigua. Per tant, depuradores, mini depuradores, que amb l'aigua que ja prové de les depuradores que ja està, entre cometes, en unes condicions que ja pot anar a la llera, doncs acaben de netejar-la, acaben de fer-la encara més, més bona per la resta d'espècies de fauna, per exemple, com la llúdriga, que venen aquí a alimentar-se. És a dir, imaginem un triangle en el qual la base seria la qualitat de l'aigua. Conforme recuperes la qualitat de l'aigua, et permet que els organismes, els macroinvertebrats, com els crancs, els sabaters i demés, estan a sobre. Després tindries un altre pis, que tindries amfibis, rèptils i els peixos, no? I a dalt de tot tindries els mamífers. Sí, una de les claus de la bioenginyeria és que es fan servir les plantes per aguantar un terreny, però també que el que s'intenta és naturalitzar, és a dir, aconseguir el millor resultat ambiental possible. Per això és imprescindible que a la natura introduïm allò que és propi del lloc on estem actuant. A més, ara hem vist que quan estem posant bioenginyeria, com que posem tanta planta, com que creem tantes bones condicions, perquè també els que depuren l'aigua bàsicament són biofilms, no és només la planta, i creem les superfícies, les condicions perquè aquest biofilm aparegui. Sempre hi és, però nosaltres li donem un avançament. I de fet ara hi ha una línia d'investigació que estem fent amb el CEAP, CSIC i la Universitat de Barcelona, que és veure si podem arribar a quantificar això, perquè el resultat és molt sorprenent. A molts llocs apareixen espècies d'ocells i de... Bueno, aquí la llúdriga, coses que ens han sorprès i que tenen a veure segur perquè està passant a diversos llocs. El que passa aquí, al ser intervenció global, l'efecte encara és més important, no? I això és un tema que sabem segur que té una incidència i el que no sabem és quantificar-la encara. We'll be right back.